darrer any, el que ens ha afectat més ha sigut la transformació d'un treball presencial a un treball virtual, que implica canvis culturals a tots els nivells en l'organització. Nos enfrentamos a dos grandes riesgos. Un primer riesgo es la parte de higiene y protección de nuestros operarios y luego, además, la garantía de suministro de nuestros clientes, sobre todo en el sector de la alimentación. Hem hagut de fer molts esforços a tots els nivells perquè els nostres clients no es quedessin sense material i poguessin treballar en relativa normalitat. Es van acabar els pedidos. Llavors nosaltres anem a dos forns i en vam haver de pagar un. El problema és que per apagar un forn de vidre no fas així, sinó que han de venir uns especialistes d'Alemanya i estàs 10 dies apagant el forn. Molt important també mantenir l'equip cohesionat en aquelles característiques. No ens vam veure durant mesos i vam tenir que continuar portant endavant molts projectes. Hem tret com a conclusió que la capacitat d'adaptació és una de les coses més importants que té qualsevol equip. I també doncs, canvis en les tendències, en l'àmbit dels envasos, envasos més d'un sol ús, més plastificats, etc., que semblava que anaven en contra d'una tendència de fons que venien doncs, cap a solucions més sostenibles. A Multivac vam gestionar el negoci amb la incertesa elevada a la màxima potència, on en aquells moments es desconeixia inclús el que podia passar el dia següent. Es prima estar preparats envers de planificar molt, buscant sempre esquemes sostenibles quant al producte, als processos i sobretot a les persones. Si arrel d'aquesta crisi hem aconseguit que Europa s'uneixi per aconseguir donar un paquet d'ajudes que no té cap precedent, doncs el nostre repte és aconseguir que aquestes ajudes ens arribin i aprofitar-les bé, perquè també seria un drama que ens acabés arribant i que no s'aprofités com s'hauria de fer. Per la recuperació de la indústria, nosaltres percebem que serà imprescindible doncs, avançar cap a una cultura de la innovació i integrar la sostenibilitat en les solucions que generin. Nosaltres aquí a Lucid estem superconscienciats amb aquest tema, tenim un departament propi de Positive Impact que el que intentem és nosaltres mateixos conscienciar-nos i tenir aquest coneixement per poder portar-lo després als clients. Les dificultats per treballar amb els proveïdors habituals de totes les parts del món han propiciat les oportunitats de reprendre el contacte amb empreses europees, estatals o inclús locals. Hem de seguir amb les estratègies transversals on es tinguin en compte totes les parts interessades per dibuixar aquest futur on la sostenibilitat estigui present. Las tendencias de recuperación para la industria básicamente están en la parte de digitalización, que es una pata básica donde incluye toda la parte de data warehouse, análisis de datos y luego toda la parte de sostenibilidad y la incorporación de nuevas materias primas de carácter sostenible para la reducción de la huella de carbono, porque es una demanda extensiva o extensa a todos y cada uno de los sectores, una demanda que nos está haciendo toda la cartera de clientes. Jo crec que en els propers anys acabarem de definir cap a on tira, no? I al final també que sigui eco, també igual vol dir que hem de sacrificar una part de disseny. Està el consumidor disposat a sacrificar aquesta part de disseny envers que sigui eco, o resulta que ho vol tot, i resulta que si ho vol tot no pot ser tot? Bueno, serà interessant a veure, aviam cap on acaba. Creemos que el clúster nos puede aportar otra serie de conocimientos tantos técnicos como tendencias, que al final es básico, sobre todo con los nuevos retos que se están planteando de cara al futuro, nos va a ayudar a esa ubicación y a ese plan estratégico que estamos empezando a realizar a partir de este año. Yo puc ser d'ajuda per altres i al revés, altres em poden ser d'ajuda a mi i penso en temes doncs, des del comercial, producció... Que és una bona manera de vertebrar projectes d'innovació o de col·laboració que en aquests moments de pandèmia són importants per seguir endavant. Sipi vam veure que el clúster de packaging tenia a nivell de valors uns valors molt similars als nostres, a nivell d'empatia, transparència, de treballar en equip, no? Les coses, els membres que hi ha són empreses que vam estar veient que estan molt dintre també de la nostra línia. Amb l'ajuda del clúster, les possibilitats d'èxit són molt més grans. Més innovació, més sostenibilitat i més col·laboració també entre les diferents empreses. En moments crítics, disposar d'un nexe d'unió amb el clúster on hi ha una via ràpida de comunicació on es planteja i es visualitza el que pot venir i trobar l'alè i el suport
per prendre les decisions avui per garantir un bon futur sostenible.